Bon dia, Adrià. Avui comencem la cinquena entrevista a Pluralitats. D'acord? Explica'ns una mica de tu i a què et dediques. Doncs, soc professor de dibuix i pintura a diversos centres, com ara a Can Déu, i a part, doncs, faig de dissenyador gràfic i il·lustrador freelance des de casa, vaja. I a part, doncs, amb uns amics tenim un petit taller de serigrafia en el qual doncs, estampem per encàrrec o per plaer, fem les nostres coses, invents i coses d'aquestes. I a nivell professional, què us ha suposat aquest confinament? Home, per començar, jo almenys he deixat de donar classes, cosa que, i a part, se m'ha reduït molt la feina. Però, per altra banda, sí que he aprofitat per reprendre pues, projectes personals, com ara pues, que tenia pensat de fer un còmic o coses així, i a part m'ha donat l'oportunitat de treballar en projectes comunitaris per pues, fer il·lustracions, per recaudar fons per el tema del Covid o coses així. Vull dir, les seves coses bones i les seves coses no tan bones. I com a artista, perquè s'ha de ser artista per dedicar-se a lo que tu et dediques, Sí. com ho diria, has tingut moments més d'inspiració ara perquè estàs com més tranquil o... Sí, vull dir, sens dubte, clar, vull dir, passar-me aquí hores dibuixant, pues clar, vull dir, al final surten les coses molt millor, la veritat. Però, bueno, és com tot, al final és trobar el moment i treure el suc del moment que tens com la inspiració, per dir-ho d'alguna forma, no sé. Quan t'hi sents a gust, no? Potser? Sí, exacte, sí, trobar-t'hi a gust i ficar-t'hi a dins i a veure què surt. I parlant ja del futur, més proper o més llunyà, tu com creus que és possible adaptar la teva especialitat? Home, vull dir, la tecnologia està superavançada en aquest sentit. Llavors, vull dir, ja ara, avui en dia, pots trobar milions de tutorials per internet amb els quals t'expliquen qualsevol tècnica i inventos que puguis arribar a fer. Després, vull dir, tens eines com el Zoom o el WhatsApp mateix o milions de programes de videoconferència amb el qual el feedback entre professor i alumne pues, és superfluid. Vull dir, pot ser... Clar, no hi ha el contacte social, però vull dir, jo puc fer correccions al minut del que està fent l'alumne o del que vol fer o donar els mateixos consells que puc donar a classe. Vull dir que en aquest sentit... I tu creus que es podria... O sigui, al fer-ho en versió online, el contacte el perdríem, però tu creus que generarien altres comunitats virtuals? Home, segur, al final, vull dir, jo mateix amb les alumnes que tinc a Can Déu tenen un grup de WhatsApp i es van passant les coses que estan fent i intento donar una mica de feedback, vull dir que això ja més o menys ja ho fem, vull dir, entre elles com ja s'han creat amistats i coses, doncs es van passant aquestes coses, vull dir que sí, jo penso que sí. Vull dir, al final és el de sempre depèn una mica de l'interès de cadascú. Clar, hi ha gent que no diu res i hi ha gent que està penjant coses cada dia. I a nivell de contingut, el fer-ho... Clar, el fet que tu estiguis en una aula tancat, al fer-ho virtual, tu creus que el contingut es percep millor? Es pot percebre igual, realment. De fet, clar, estar a casa et pot donar molta tranquil·litat, és el que parlàvem. Vull dir, tu pots, al centre, en una classe, doncs, tens un límit horari, gent que entra a vegades o que arriba tard o coses d'aquestes que poden arribar a distreure. I a casa no, tu a casa pots
Jo què sé, si tens un tutorial d'aquestos, pues, te'l pots repetir fins a l'infinit i hasta que te salga bien. I si estàs inspirat, pues, pots estar pues, 8, 5 hores, 4, les que vulguis. Vull dir, en aquest sentit, jo penso que sí. I tu com veus la tornada? Bueno, a veure, no ho sé, la veritat és que és complicat, vull dir, és un tema complicat, la tornada. Jo la veig possible, però clar, no sé fins a quin punt podrem ser els mateixos a classe, totes aquestes coses, les mesures de seguretat, etc. Però bueno, es farà el que es pot. Bueno, Adrià, moltes gràcies pel teu temps. Espero no haver trencat cap moment d'inspiració que estigués vinguent. Molts ànims per la família, que en aquests moments tothom viu una mica estressat. I res, ens veiem, esperem en breu. Esperem veure'ns aviat, sí. Vinga. Que vagi bé.